Però el que potser no havíeu vist és que el senyor Bru... Ai, no. Veus? Mosaic Bru. O sigui, el senyor que va fer els mosaics es deia Lluís Bru i tenia aquí a la carrer Universitat, Ronda Universitat, tenia el seu taller. Llavors ell feia els mosaics a trossos i els acabava de posar aquí. Ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força, que no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang. Tots plens de nit, buscant la llum, buscant la pau.
adeu al vent del món.